En menys d'un mes coneixerem la viabilitat del projecte Cerdà al capdavant del Club Esportiu Mataró. A hores d'ara no ha fet el traspàs d'accions amb Francisco Gonzalo i, per tant, tot està a l'aire a l'espera de poder solucionar els greus problemes econòmics amb el que està el Club Esportiu Mataró. Bueno, que Lluís Cerdà, president del Club Esportiu Mataró, no és ben real fins al moment que es faci el traspàs d'accions. Fins ara s'ha dit així, i si s'ha dit fins ara, es pot dir, però realment, legalment, no és així. No he adquirit el traspàs d'accions, evidentment, perquè no s'ha aclarit la qüestió econòmica. Per tant, la meva incorporació, tant com a president com com a propietari, queda una miqueta estancada fins que es determini aquesta qüestió econòmica i momentàniament la gestió del club, d'alguna manera anomenar, o no, per part del Paco Gonzalo, que seria el propietari que queda en aquest moment, pues anomenar a una persona que pugui fer les gestions oportunes i prendre les decisions més vitals que s'hagin de prendre pel club, que en aquest cas això caurà en mans de Sagrera. Amb aquesta situació, Cerdà no amaga ni la desil·lusió ni la por de cara als pròxims aconteixements. No té entrenador i no té jugadors. Admet que el club està fent tard, però que no s'hi pot fer res. Sí. Estem en un moment molt delicat. Però no és l'entrenador, és que és el projecte sencer. Vull dir, si no hi ha la viabilitat que s'ha de... És que és normal, l'entrenador, quan s'incorpora a un club de futbol, el que ha de fer és preparar la temporada següent, i amb quin poder de decisió pot preparar la temporada que ve si no tenim aprovats ni resolts cap tipus de pressupost. Però bueno, ara ja es faran tot tard, en cas que passés, vull dir, es faria tot tard perquè estem molt... amb el temps, no just, sinó jo crec que ja ha passat. Lluís Cerdà segueix creient, mentre els bancs no li diguin el contrari, amb la viabilitat del projecte i nega els rumors que el situen lluny de Mataró. Cerdà ho té clar, si el projecte econòmicament és viable, ell ho tirarà endavant. Si no, el mes d'agost el club haurà de sobreviure sense ell i el seu projecte. Jo soc una persona que, en definitiva, les coses que tinc pactades i pensades les sempre les porto endavant i faré el que faci falta i esperaré el que faci falta també, però... Bueno, el que faci falta no, vull dir, esperaré el just, el que crec que s'ha d'esperar, per no dir, bueno, pues res, no es pot, pues s'ha acabat, no?